El 25 de novembre, que és el Dia Internacional de l'Eliminació de la Violència contra les Dones. El 25 de novembre va ser declarat Dia Internacional de l'Eliminació de la Violència contra les Dones per l'Assemblea General de Nacions Unides el 10 de desembre de 1999 i ha de servir per visibilitzar aquesta forma específica de violència, així com per actuar amb la finalitat d'aconseguir la seva desaparició. Totes les persones i entitats, especialment les públiques, estem emplaçats no sols a contribuir a aquesta acció ciutadana, sinó a reactivar i millorar la prevenció i la resposta a la subsistència de la violència masclista evidenciada en els gravíssims casos d'este estiu. Els ajuntaments, com a institució més propera, som imprescindibles per a la prevenció i l'atenció social, jurídica i psicològica. Per tot això, l'Ajuntament acorda col·locar una pancarta morada a la façana de l'Ajuntament i promoure la participació ciutadana. Fer-ho igualment cada any el 25 de novembre, Dia Internacional contra la Violència cap a les Dones. Sostenir tots els dies de l'any, tots els anys, els recursos personals, materials i polítics per la igualtat i per la prevenció i atenció jurídica, social i psicològica a les víctimes de violència masclista. Atenció estable i de qualitat, en condicions d'àmplia accessibilitat, confidencialitat, protecció i anonimat, que incloga la rehabilitació, avaluació i seguiment. Contribuir a la promoció de la igualtat i contra la violència de gènere en tots els centres i en totes les etapes educatives, cooperant amb la comunitat escolar. Sensibilitzar contra el sexisme en les activitats culturals. Atenció especial a les dones amb discriminació múltiple i altres col·lectius agredits per la violència masclista, com les persones amb diversitat sexual, migrants amb diversitat funcional i en situació d'atur o dependents, i participació de tota la societat civil, de tot el poble. Gràcies per acudir i fins l'any que ve. Gràcies. Gràcies. Estarà.